Molt bon dia, benvinguts un divendres més al programa Gent de Benidorm. Modestament pots dir que este és el programa número 20, que portem 5 mesos fent el programa i que al principi van ser més homes els que passaren per este programa. Podem dir que els 3 últims va estar per així Marieta Martínez, va estar Catalina Solves i avui tenim a Vicenta Pérez Bayona, que tot el món coneix per Cuqui. Cuqui, bon dia. Bon dia. I benvinguda a este programa. Per què lo de Cuqui? Qui va ser el primer que li va posar o què? Pues és que, com verdaderament em dic Vicenta, crec que el meu germà va dir Vicentuqui, Vicentuqui, i me s'hi va quedar Cuqui. Però crec que és així, verdaderament. La realitat no la sé. Tota la vida. Però jo sí que sé que quan diuen Vicenta no en gire, perquè no em dóna per al·ludida. Si en diuen Cuqui, sí. Bueno, pues Cuqui és una dona que va néixer a Benidorm. Part de la seva infància la va passar també a Barcelona per el tema de la professió de son pare. En quin carrer va néixer? Pues en el carrer del Mar número 45, al costat de la iglesia de Sant Miquel, en el barri de la Barceloneta, i vivíem allí perquè verdaderament, com el port estava davant de casa, ma mare el que volia és estar proper de quan venia el barco, i per això han viscut tota la vida en la Barceloneta com tot Benidorm, perquè va arribar un moment que en Benidorm quasi no hi havia ningú i estaven tots en Barcelona. Així no va ser. De fet, crec també que en la Barceloneta hi ha una Mare de Déu del Sopratge. Pues sí, la Mare de Déu que van dur a la Barceloneta va ser després de que ma mare, en l'any 53, quan em van operar a mi de la columna, ma mare va fer una missa en acció de gràcies i va convidar a tota la gent de la Barceloneta i van fer una missa en honor de la Mare de Déu i es va quedar instituïda fins a la fecha d'avui, que tots els anys es celebra. Molts anys la va dur ma mare, després la van dur unes ties, després Vicenta i Betty d'ací de Benidorm, i ara el retorn que ja continua. Jo mateix ara he estat en Barcelona, jo sempre li dic, vostè això no s'ho deixa, però ma mare va ser la fundadora de la missa de la Barceloneta en l'any 53 i continua. Bueno, pues me imagine que Cuqui té en el cor Benidorm, per supost, i la Barceloneta, no? Barcelona. Pues sí. Jo vull a Barcelona molt i ara quan vaig a la Barceloneta, que per on jo vivia ara sembla Miami, allò han fet avenides, la platja, jo dic, mare meva, si ma mare i la gent veguera el que està, perquè la Barceloneta ara és un bombó, quan jo vivia no tant, perquè el que és ara tota la Villa Olímpica, antes li diem el Somorrostro, i allí feia por anar, havia barraques, però ara allò és l'élite. Això, la Expo de Barcelona va canviar tota la zona marítima, tota. És evident. I també com ha canviat Benidorm, no? Bueno, puc dir una cosa en guassa? Sí. L'Alameda, que ara està impressionant. Antes, quan teníem un noviet, mos anàvem a passejar per l'Alameda i si mos agarraven de la mà, les moreres mos tapaven, així no mos ven. Ara en l'Alameda, jo dic, ara no podria ningú novio vindre a festejar a l'Alameda, perquè és increïble, és un hormiguero. I me'n recorde molt d'aquesta anècdota, perquè tots passejaven per la carretera, però quan volies una mica més d'intimitat, te n'anaves a l'Alameda, que estava més fosqueta, i allí passaves desapercibida. I ara, jo dic, ara també, ara l'Alameda és que no es pot ni caminar. I no diguem pel passeig de la carretera. Bueno, eixa és ma casa, perquè jo he nascut el Paseo de la Carretera 32, al costat de l'Ajuntament. I és una cosa curiosa, que vaig néixer allí i he viscut allí tota la vida, i ara que fa uns anys me s'hi va ocorrir canviar-me de casa, visc a Cint l'Aigüera i també vinc davant de l'Ajuntament. Així és que sempre tinc l'Ajuntament al costat. La paraula fetitxe, què li diu? Pues fetitxe era la meva germana Bea, que era una dona impressionant, que ella era unes relacions públiques de Benidorm, perquè a la seva tenda entrava tot el món i tenia una habilitat que ella tenia les seues idees polítiques, però es duia bé en tots. Fetitxe, fetitxe és una cosa que du sort, com un amuleto, però Bea, desgraciadament, va morir massa pronte. Només tenia 52 anys. Vostè és, sobretot, la seva afició
La seva passió és l'escriptura? Sí. La poesia? Sí. Des de quan li venia? Jo tenia 9 anys, la primera vegada que anava en el barco de Santander a Bilbao amb mon pare, ja vaig fer un cuento, i a partir d'ahir no he parat. Jo, sense ànimo de presumir, fa més de 30 anys que faig els versos de la Mare de Déu del Sufragi que diuen les reines. També sóc l'autora del vers de la Mare de Déu del Carmen. En el llibre de festes col·labore tots els anys en molts artículos. També ha guanyat multitud de concursos, ha fet novel·les, ha quedat nominada en diversos premis i vaig ser la primera en Espanya en guanyar el concurs de cartes d'amor que va organitzar el Corte Inglés, que em van donar en aquella època 20.000 pessetes. 10 me les vaig tindre que gastar allí en un xeque, però les altres 10 me les van donar. I continua, m'agrada molt fer poesies per les bodes d'or. Desgraciadament a vegades també tinc que anar a algun funeral recordant el que ha mort. Jo, quan em diuen escriu, tinc molta facilitat. Sense dubte, jo crec que una de les cartes, a parlar de cartes d'amor, però i la carta al Papa Francisco, Això crec que és una primícia que mos va contar. Lo del Papa Francisco m'ha fet molta il·lusió, perquè jo sé que el Papa Francisco té un problema de pulmó, i quan jo també ara la columna m'apreta el pulmó i m'ofegue prou, vaig tindre ara a últims de maig una pneumonia i estava tan deprimida, jo dic, vaig escriure jo al Papa. Bueno, li vaig fer una carta graciosíssima i li vaig dir, jo dic, vostè, santidad, si estiguera en Benidorm en vez de Francisco li dirien Paquito o Quico. Jo dic, bueno, ara l'home quan llisga això dirà, esta està tonta, però bueno, m'ha contestat una carta meravellosa enviant-me les seues bendicions i a més a part m'ha enviat una estampa de Jesucristo ressuscitat en l'anagrama papal i firmat per Francisco. I jo quan va vindre el cartero i va dur la carta certificada i vaig veure que era del Papa, em vaig endur una alegria tremenda, perquè jo creia que en la feina que l'home té no es molestaria, però m'ha escrit. I bueno, també ha escrit a les infantes i al rei i a tot, fent-los regals, perquè jo faig uns mocadors de ganxillo molt bonicos d'encaje i els ho vaig regalar per la boda i també m'han contestat. Però el Papa m'ha fet molta il·lusió, perquè com ara jo estic més sensible per lo que he passat, pues, al veure que ell també s'unia a mi, pues, m'ha fet il·lusió. Bueno, i tot això m'imagino que algun dia haurà que fer, jo no sé si té algun llibre publicat, però hauria que fer algun llibre No, l'únic que tinc publicat, bueno, sí, les poesies de la Mare de Déu, els majorals, ho van publicar en un llibret i tinc alguns cuentos publicats. Alzheimer, l'associació d'Alzheimer m'ha publicat una poesia que ha fet molt trista, però també bonica, però jo no m'he preocupat mai de recopilar datos. Tinc un cuento molt bonico ara de ma abuela, la Zabala, que és d'una anècdota en castellà i en valencià, un lío que ella es va fer en Cádiz, que això vol publicar-ho, perquè és molt graciós. Ma abuela no sabia en castellà com es deia la granera i com no sabia demanar-la en castellà perquè estava en Cádiz, va deduir que de granera es diria granada i va demanar en pleno hivern en la tenda que volia una granada i li van dir, senyora, no és època d'elles. I entonces ella va arribar a casa i li va dir a m'abuelo, així en Cádiz no agranen tot l'any, només agranen per temporada. I l'abuelo, però tu què has demanat? Diu, jo una granada. Diu, xica, si el que tu has demanat és una mangrana. I ella no ho sabia, tenia 19 anys, s'havia acabat de casar i claro, de Benidorm a Cádiz no parlava bé el castellà. No és que no el parlava, que ma abuela era del 1889 o per ahí, i aquesta anècdota de la granera és molt graciosa. Per supòs, perquè clar, entonces així es parlava valencià, no lo del castellà. No va pensar ella, va pensar, i com es dirà la granera en castellà? I no ho va preguntar a ningú i va deduir, pues, granera, i va dir granada. Per supost, ella no sabia que la mangrana era granada, si no, no ho haguera demanat. Aquesta anècdota vaig a desenvolupar-la jo en un cuento. Bueno, aunque sigui un fragment d'alguna de les últimes poesies que ha fet a la Mare de Déu, se'n recorda? Pues sí, en tinc una xicoteta que és una que use molt a menut, que sempre dic Mare de Déu del Sufragi, moreneta i xicoteta, acollix a este poble tan bo que es vol molt.
i protegeix a Benidorm baix el teu manto meravellós que molt t'estima i molt es necessita. Aquestes paraules les use molt a menut perquè tinc que dir que fer 2 versos diferents cada any sobre el mateix tema va resultant difícil. Per això vaig demanar que el de la Mare de Déu del Carmen, si poguera ser, que el deixaren fijo, i de moment està fijo, perquè el tema és el mateix i les paraules totes són dedicades al tema i claro, té que ser l'ofrenda, però jo vaig traient paraules noves. El que passa que tinc un fallo que no escric bé el valencià, perquè en la meva època no s'estudiava. Però bueno, jo agarro el diccionari i... Però hi ha traducció, sempre es pot fer. M'han dit que li agrada també viatjar, quan pot. Viatjar, sí, ja tinc la sort que tinc un marit estupendo, que a més conduís de meravella i viatja moltíssim. Viatjava molt, però ara aniré recortant, però conec moltíssims puestos. A més, cada vegada que vaig jo mateixa m'apunte el que faig i també m'inspira molt viatjar. Ara fa poquet ha estat un gent del poble, hem anat a Barcelona, a Cervera, a veure la Passió d'Esparreguera. Bueno, mentira, no en Cervera, en Esparreguera. I ha sigut, bueno, ja l'havia vista jo, però ha vingut impressionat de que cada any la fan més bonica. Recomano a tots que no l'han vista que vagin, perquè enguany ha sigut impressionant, com mai en la vida. Bueno, la Passió a més serà en català, no? Sí, però com és una cosa tan bonica i els escenaris són tan espectaculars que aunque no ho entengues, només de veure-ho ja t'inspires. Enguany han hagut actes nous molt bonicos, sobretot uno que és una paloma que es posa sobre el cáliz quan està la Santa Cena, que la gent es queda impressionada, perquè en un teatre tremendament gran que amollen una paloma i que la paloma vola i després volant ella mateixa posa les patetes damunt del cáliz i es queda mirant al públic, això és impressionant. No són professionals, però ho fan molt bonico. Bueno, dic perquè recordo també la Passió de Pla i Revés en Altea, que també és... També, la Pla i Revés ja l'ha vista. La fan estupendament, però no tenen els mitjos que tenen. Aquells tenen un moment que quan s'ahorca Judes, que és impressionant veure-lo com es penja en l'arbre. És meravellós. Un lloc per a viure, suposa que Benidorm? Si no visquera en Benidorm? Jo no visqueria a ningú puesto. Vull Benidorm i a més vull que el centre. Vull que el paseo de la carretera, aunque hagi jaleo i hagi tot. Jo això de baixar ara a la carretera i a vegades no poder dir-li adiós a ningú em fa molta pena. A vegades em pare un rato perquè passi algú del poble i dir-li bon dia. M'agrada molt parlar. Tinc fama de que parle molt, però em dona el mateix. A mi és que m'agrada parlar. A nosaltres ens encanta. Una altra de les, diguem, aficions que m'han contat este matí, precisament, que li agraden a vostè les nines. Hombre, les col·lecció de nines. Tinc una col·lecció actualment de més de 700 nines de tot el món. I en ma casa del Paseo de la Carretera, en el saló de la que era l'antigua casa meva, que ara no visc jo, però la tinc allí, les acabe de col·locar. Tinc una exposició que un dia teniu que vindre a veure-la. Fantàstica. Totes muñeques del món sencer. Més peces autèntiques antigues dutes de mon pare de Nova York. Tinc la Mariquita Pérez, la Gisela, la Cayetana i tinc uno de celuloide, un pepón de Nova York, que és una preciositat. Això ho duc jo des que tenia 7 o 8 anys. I no ha pensat mai en, diguem, no sé, obrir-ho a la gent que no, pugui veure? No, ho havia pensat, però no, és molt pesat. Jo ho tinc ahí en ma casa i si tinc els meus amics, un dia m'endú la clau i dic, pugeu a veure els muñecos. Però no, el que sí que tenia jo pensat algun dia exhibir-los en algun presto, però és que després que s'acabe de col·locar, trau-los d'allí és molt difícil. A més, una cosa que em motiva molt és que cada muñeco em recorda d'on és i això jo dic, jo encara tinc el cap prou clar. Una història, no? Cada nina té una història. A més, el curiós és que el mire, jo dic, mira, si este ve d'ací o ve d'allà. I és que el que està passant ara en les memòries de la gent major ja que tindré por. I això és un exercici molt bo. Molt bo. Ara n'hi ha alguns
que quasi no recorde. Sin embargo, ese pepón de celuloide sé que li va dur mon pare de Nova York a ma mare. Això és una passada, perquè el celuloide actualment no existeix. És un material blanet que antigament era molt freqüent. I tinc també una col·lecció xicoteta de ràdios antigua, però no són autèntics, són còpies de ràdios del 1900. De totes maneres sí que se'n recordarà d'aquella ràdio que quan era menuda obria a casa. Hombre, que tots ens recordem d'aquelles... Bueno, i a més ara presumint tinc que dir que nosaltres, tant Quico, Bea com jo, han viscut en tecnologia avançada, perquè mon pare mos duia de Nova York meravilles. Jo recordo a Benidorm que no hi havia xicles i jo ja duia xicles. I ràdios mon pare i les màquines d'escriure que encara les conserve. És que mon pare cada 3 mesos venia de Nova York i duia tot lo del món, i trajes i coses que claro, i Bea gastava de Margareta, de Max Factor uns productes que així no estaven. Els marinos d'entonces, no mon pare soles, sinó tots els que navegaven. Per així, per Benidorm hi ha moltes coses, inclús hasta arbres autòctons, no?, que se va portar. I el meu germà Quico, que és un manitas, ell es va fer lo que antigament es deia un ràdio galena. Allí en Barcelona es va fer allí uns cables o no sé què. La radioafició d'ell és... Claro, que li agrada molt, però mon pare duia unes ràdios, no me'n recorde ara de la marca de la ràdio, però mon pare duia verdaderes meravilles. I en roba també. Jo tinc en casa encara, de la mort de Manolete, va dur mon pare de México 2 bandejes que commemoraven la mort de Manolete. És que la ruta de la transatlàntica era meravellosa. Era, a més de Nova York, La Habana, Venezuela, México. Mon pare, des dels 19 anys que va embarcar fins al 65 que es va retirar, li va pegar la volta al món sempre. Ara diuen, se van d'Espanya, no hay trabajo. Pues antiguament també se n'anaven d'Espanya, també anaven a treballar fora. I Alemanya no diguem després. Bueno. Cuqui, parlant de tot un poc, el seu menjar preferit quin és? Pues mira, com ha viscut en Barcelona, els canelons. I d'ací de Benidorm m'agradava molt antes la pebrera tallaeta i les pebreres ofegades, però com ara Bea, pobreta, no està, ma tia tampoc, jo no les faig massa bones, així és que ara no en menjo molt, però de Benidorm té menjars estupendos. A més, antes la gent en qualsevol cosa s'arreglava. També es feia així l'arròs en ceba clàssic, que ara s'ha posat de moda, i antes menjaves arròs en ceba quan ja no tenies res que fer. Arròs en ceba i carabàs? Claro, i ara resulta que vas a un restaurant i el tens que demanar per encàrrec. Tot ha canviat. Jo tinc 75 anys, però quan tinc el cap clar me'n recorde de lo de antes i lo de ara i jo dic, serà possible que m'ha arribat a lo que m'ha arribat? Però bueno, cada època és cada època. I si parlem de les festes, doncs clar, ja pa què, no? Perquè lo de la Mare de Déu és passió. Jo de les festes m'agrada tot, i quan critiquen i diuen me'n sap molt mal, perquè els majorats es fan un esforç. Ara han añadit ja moltíssimes coses, però l'essència de la festa sempre serà la mateixa, que és la Mare de Déu. Han añadit per donar-li més envergadura, s'han añadit els pregons, s'ha añadit el mantenedor, s'ha añadit moltíssimes coses, inclús el vers que estic dient que antes no es dia, però les festes de nosaltres són molt boniques, a tot el món no li agradaran. Molta gent opina que antes eren més, claro, eren molt més discretes, però bueno, són una vegada a l'any i hi ha que admitir-les. I està la joventut, estan les penyes... Pues sí, les penyes les tenen que armar el seu lío, però també les necessitem. Jo crec que si tots tinguérem una miqueta de tolerància, jo crec que es podria anar. Jo he fet ara, que no sé si me'l publicaran, un artícul sobre l'alba, la nit de l'alba del mes de març, que la troba una mica desfasada, perquè aquesta nit es tiren tots damunt de la Mare de Déu, no hi ha per què fer. La Mare de Déu la tenim tot l'any, no és precís que aquesta nit es vuelquen en ella. Millor seria anar al seu costat tranquil·lament,
és que este any va ser apoteòsic, arrencant-se-la uno del braç de l'altre per fer-se una foto. Això sí que ho moderaria jo una miqueta, perquè això es va inventar fa uns anys espontàniament per un grup de gent i ja s'ha fet un èxit, però l'han fet massa apoteòsic. Bueno, doncs tot haurà que Ha vingut així Paco Rosera. També. Pues Paco va ser un dels primers que va inventar, no va inventar, va suggerir dansamos eixa nit perquè era un aniversari molt important, però d'entonces ara s'ha desfasat. Paco també ens ha contat moltes coses de festes. Bueno, Paco, avui per avui, és una de les persones que més sap de... Sí, perquè la barqueta és també ja... A més, és encara que relativament recent, la institució de la barqueta ha portat molt, no? Molt. I Paco, i aquí trobem, jo particularment trobo molt a faltar a Pepe Bayona. Pepe Bayona va faltar molt ponte perquè Pepe Bayona sabia moltíssim. Pepe té aquest llibre que es diu Coses del meu poble, on conta contaralles, i jo llegeixo aquest llibre i sempre m'assessora en moltes coses que vull fer jo, perquè es va clavar dins de la gent del poble. Què més coses podrien contar? I de festes, a part de les festes de Benidorm, hi ha alguna festa per així, per els voltants o en Espanya que li crida l'atenció? Que podria dir, a esta festa aniria o a esta festa no aniria mai? No sé, per exemple, a Sant Fermín igual no. No, Sant Fermín no aniria mai. Jo on aniria... Al Rocío, per exemple? El Rocío, quan era jove ho vaig veure una vegada, però sí, també el Rocío és espectacular, és molt bonico, però per ser més jove. Un puesto que m'agradaria veure, i no és en Espanya, és les festes que fan en Itàlia, en Siena, que fan la carrera de cavalls en la plaça aquella, que allò és impressionant, que ho vaig veure una vegada i em va agradar. I d'ací també m'agraden molt els moros de la vila i Alcoi, si és que així estem rodejats tot de... I l'ermita de nosaltres, que tenim Sant Isidro, Sant Antoni, el Roser, però si Benidorm és una festa contínua. Precisament el que es trataria és de mantindre això, perquè les festes de l'ermita, un lloc que jo conec molt bé, la festa de Sant Antoni diuen que era la segona festa de Benidorm. Pues sí. Després de les patronals estava la festa de l'ermita. Claro, era molt important. Jo me'n recordo que quan jo era xicoteta posaven paraetes que Maria la Coixa duia una cistella amb muñequitos i mos compràvem els muñequitos i tot. Són festes entranyables i continuen. Ells fan els seus programes, els seus sopars, els seus concerts. La festa de l'ermita està molt unida, és una gent super fantàstica. M'imagino que també el tema dels viatges, el ser una viatgera, a lo millor ve d'herència genètica perquè son pare va ser un gran viatger i per això ha anat a molts països. Nosaltres, per exemple, quan cada 3 mesos mon pare tocava port, si no venia a Barcelona, sempre viatjava. Anàvem a Bilbao, anàvem a Santander, anàvem a Càdiz, anàvem sempre on estava el barco, que precisament ens van quedar en Barcelona quan últimament el barco no anava a Barcelona, però a ma mare li donava el mateix, on anava al barco anàvem vosaltres. I després que viatjar és tan agradable. Jo crec que la cultura s'aprèn molt viatjant. A vegades viatjant i llegint t'instruïs quasi més que estudiar una carrera, perquè vas al puesto i coneixes les coses. I llegir, jo quan lleig tantíssim, jo agarro un llibre i sembla que estic en el puesto. Imagina que també algun audiovisual de televisió com gent d'Espanyoles por el mundo. Sí, tot això també ho veig. I una cosa que em queixaria molt de la tele és que ara tot el que fan es fa patir en grande, filla meua. Tu saps les sèries i les pel·lícules, que fortíssimes són. Vas a passar un rato bo i el que t'ho passes és fatal. I hi ha molts programes que tenien que clavar-li una mica ahí la mà. Però, clar, això diu, això opines tu que eres major. Perquè, clar, el contraste tan gran que hi ha de l'edat meua a la gent jove és brutal. Però bueno, s'ha posat de moda els realities esos que diuen ara, el campamento de verano, el no sé què. No, jo simplement no em queixo, i quan el que es queixa ho trobo absurdo, perquè en tocar el botó... Havent tant de canal com tenim avui en dia... I ja està, i sents música, i ja...
I una de les coses que a mi em xifla moltíssim és la labor, que faig molta labor. Jo a vegades la tele la sent i ni la mire. Que la tele, el que veu coses de patir és perquè vol, perquè ara té on triar. I el futbol, que m'agrada molt, i a més soc del Barça. Soc del Barça moderat, no del Barça del cap dur. Esta nit haurà que veure el partit entre a veure... I després ahir es va morir, que era molt conegut de nosaltres i bé el coneixia molt a Ramellets, un gran porter del Barça. Quan entonces en Barcelona els jugadors eren accessibles, anaves a una cafeteria en la Rambla i parlaves en ell, no com ara que són dioses. Clar. A veure què mos fa esta nit el Neymar i el Messi junts, no? Algo faran, aquests dos ja s'arreglen. El Barça és molt sabut, però enguany tot lo de Tito Vilanova els ha tocat una mica. Bueno, doncs veig que Cuqui sap d'esports també i bueno, doncs així, evidentment també. A mi és que el futbol també m'agrada molt. I en Barcelona anàvem molt al futbol. Ara, això de Ramellers me n'ha recordat que eren aquelles èpoques, bueno, és que l'any de Ramellers, de Kubala, Bassora i Manchón, això era un espectacle. Lo de culers sap per què és, no? Pues ara no me'n recorde. Lo de culers era perquè en l'antic camp que n'havia s'assentava la gent damunt en això i en el cul fora. Sí, que no tenien... Sí, i per això diuen els culers, perquè s'assentaven... Sempre ho diuen, però ara el Barça ja no vol que li diguen culer. Barça només vol que li diguen que és més que un club. Pues bueno, se n'han pujat a la parra. Bueno, bé, deixarem estar la política, el nacionalisme... Cada un que passa el que vulga. Que cada un faci el que vulga. Ara també m'imagino que dins de l'associació de les ames de casa pues, també diuen que és una manera més de contactar la gent de Benidorm, no? Pues sí, les ames de casa la van fundar en el 1976, un grup d'ames de casa, i van vindre d'Alacant a fundar-la i no havia ningú que agarrara la presidència ni nada, que no, i al final van dir, bueno, han vingut a fundar, i al final Rosa López la van fer Rosa, i Rosa va agarrar la presidència i a mi em van enganxar de secretària i hem estat ahí moltíssims anys. Ara ho porta Vini, que ho fa de meravella, que per cert li diuen igual que a mi, Vicenta Pérez, ella és Espasa, jo Bayona. Vini al ser més jove té molt dinamisme i s'ha clavat en moltíssimes coses, i nosaltres des del 76 fins que ella ho va agarrar també ho han dut molt bé, perquè jo estic segura de que poquetes entitats en Benidorm han dut el que han dut vosaltres, un personatge cada setmana. Ara tenen de tot, tenen coro, tenen ball, tenen de tot ara. Entonces era més moderat, però les conferències magistrals mai mos han fallat. Bueno, pues, Cuqui, xerrant, hem arribat a les 11:30. Si tot això hem parlat, pues fica't. Pues tenen raó de dir que jo xerro en grande. No, perquè simplement quan una persona, com el cas de Cuqui, pues, té tantes coses que contar i segurament podien estar mitja hora més parlant i contant coses, però el que sí que volem és que seguisca així escrivint, fent poesies, i si és possible veure si se poden publicar i que seguisca escoltant la ràdio i que seguisca els divendres este programa, perquè a partir d'ara n'han fet 20, esperem fer-ne molts més. El que sí que m'agradaria un dia que tingués temps que llegires la de l'Alzheimer, perquè és, com ara hi ha tanta esta enfermetat, perquè les famílies es consciencien que hi ha que fer en eixe malalt. Doncs ja me la fa arribar. Ja te la faré arribar, i el dia que tu es vinga bé és en castellà, Bueno, és igual. Perquè ja t'ha dit que el meu fallo és que jo el valencià no el domine. El domine en paraula, però no en la pluma. Nosaltres no som discriminatoris, o sigui que podem parlar també en castellà i en valencià. Este programa, com se diu gent de Benidorm i es tracta de parlar en gent de Benidorm, i com en el cas que vostè ha contat antes, de la Granera i la Granada, pues la gent de Benidorm, com millor mos entenem és parlant el valencià. Pues claro. Jo és que domino el valencià i el castellà perfectament. Jo no comprenc quan hi ha molta gent que fa vivint així tota la vida i que no poden. No ho comprenc. Jo he parlat el català, el valencià i el castellà correctament. Home, el català ara ja quasi no me'n recorde. Però si m'esforce puc dir alguna cosa. Clar. Cuqui,
tot un plaer Igualment. i gràcies per vindre. I a més que estic davant de ma casa, que no em toca ara patir molta calor. Pues moltes gràcies i ja es duré jo la poesia i un dia la llegiràs. Gràcies.